La Laia té clar qui decideix cada nit el que es veu a la tele. El dimarts, o un petit al Barça, el petit al Barça, per exemple. Cinta Camí, Cinta Camí, o Gran Dictat. Viu amb quatre noies més en un pis tutelat de la Fundació Reto, una entitat que es dedica a millorar la vida de les persones amb discapacitat intel·lectual. El pis, que té un lloguer social, es va crear a partir de la voluntat de les famílies que volien que les seves filles tinguessin el seu espai. Nosotros no ofrecemos un servicio preestablecido, sino que se diseña junto con los usuarios y junto con las familias. Se trata un poco de facilitarles todas las herramientas, apoyos, para que ellas de forma autónoma puedan gestionar su vida. ¿No? Les noies tenen sempre un acompanyant amb elles, però tenen multitud de recursos per ser el més autònomes possible. Per exemple, aquests cartells els recorden les tasques del dia. Jo cuinar, a veure que cuinar. A veure, fem la pasta del pesto. Ay, no sé, no sé plato, me amarré. Ellas mismas siempre dicen, bueno, este fin de semana voy a ir a casa de mis padres. Realmente tienen muy claro que esta es su casa. Hay una fiesta de cumpleaños, venimos todo el equipo, somos una gran familia, ¿no? Aunque suene un poco, pero es así. Que m'agrada quedar-me el cap de setmana al pis. 6 anys en el pis. Primera tele, això és fonamental. Després, la companya de pis, que també m'estimo molt. La Fundació Reto es va crear el 2011, impulsada per dues famílies amb persones amb discapacitat. A banda del pis tutelat, organitzen altres activitats, com colònies i sortides, i donen servei a una cinquantena de famílies. No descarten obrir altres pisos, això sí, sempre que puguin mantenir el servei personalitzat que tenen en aquest. Hola, Mònica.